Recordaveus, un grup de runners del Sicoris Club de Lleida va protagonitzar el passat dimecres a la tarda un acte heroic, ja que van rescatar una dona de 47 anys que havia caigut accidentalment al canal de Serós. Els joves corredors es trobaven corrent pels voltants del canal i van veure una dona que estava sent arrossegada pel corrent. Ràpidament van improvisar un operatiu de rescat, van crear una cadena humana i van aconseguir subjectar la dona i treure-la del canal. La bona coordinació en equip va fer que aquest succés tingués un bon final i van aconseguir rescatar la vida d'aquesta dona. Fins al lloc també es van desplaçar els Mossos d'Esquadra i els serveis d'emergència, que van traslladar la dona a l'Hospital Arnau de Vilanova.